La Maya és filipina i ja fa una dècada que va venir a Barcelona. Fa un any va posar en marxa aquest establiment de bellesa amb què ha volgut portar a la ciutat la cultura asiàtica del benestar. A The Oriental Jasmine els productes són orgànics i les treballadores també són filipines. Aquí puedo compartir la cultura que tenemos en Filipinas. Toda la gente para prevenir la enfermedad vamos a desestresarnos. Entonces para desestresarnos vamos al masaje porque pensamos ahí que las enfermedades vienen del estrés. És un dels comerços que formen part del projecte Nou i Bo que ha desenvolupat Pimec Comerç. Aquesta iniciativa neix amb l'objectiu de trencar els estereotips negatius al voltant de la qualitat del comerç nouvingut. Per fer-ho, han realitzat una selecció de 12 comerços que han convertit la qualitat en el seu reclam. Hi ha comerç nouvingut que ja no és comerç nouvingut, perquè de vegades hi ha molts d'aquests comerciants que porten més anys que els propis comerciants que eren aquí, que tenen uns comerços d'excel·lència, un servei magnífic i una acceptació per part del consumidor totalment normal. Un altre exemple n'és aquest obrador a la vista, on s'hi fa pasta artesana seguint la tradició italiana. Ja fa 4 anys que la Graciela, que és argentina, i la seva companya francesa, Sophie, van obrir el taller de pasta, on l'excel·lència del producte i el sabor en són el reclam principal. Lo que intentamos hacer fue eso, introducir la calidad que se ha desarrollado en Italia, introducirla aquí y luego adaptarla a recetas locales. Somos gente de fuera, pero que nos integramos en un paisaje urbano y local que tiene mucha predisposición a acoger ese tipo de proyectos. Uns establiments que enriqueixen i perpetuen la diversitat del comerç barceloní.